Això d'aquí 15 anys ens ho posaran en un programa on siguem famosos. Mireu com vau començar. Quan ens morim. La meva enterra m'ho he vist tots pargalles. Home, pues realment això, ara que ho dius, serà graciós de conservar-ho per la nostra... Sí, quan tinguis fills, ensenyaré això, tio. Se català. Sí. Cultura que políticos de mierda nunca llegarán al barrio con la music que fomentan. Música parking i carros i baixassots. Vaca rima català, Johnny, Johnny, John. Emergente los socis, ey. Molt bona nit a tots i a totes, juncosans i juncosanes, paies i paies rurals, gent incorrecta, macarrers catalans i moltes coses més que segur que sou, però que no direm, perquè si no això no acabaria mai. Ara sí que sí, estem al primer episodi de Ruralment Incorrectes, aquí com sempre amb el Cristian, i què veureu en aquest primer episodi? Així per començar, farem una mica un repàs del cap de setmana passat, que va ser la Fira de l'Oli, com tots sabeu, on també va estar el projecte de l'Embogeix, que el Cristian us ho explicarà més bé. Després us farem una mica de destacar des de cada dia les millors coses que van passar. També parlarem una mica dels esports, el Cristian ens portarà una secció que té preparada i acabarem amb la meva secció, que és la secció reivindicant el català. I bueno, doncs comencem pel començament, Cristian. Vinga. Farem una mica de repàs d'aquest cap de setmana. Vinga. Com portes la ressaca? Encara estàs parint el No he tingut ni un dia de ressaca. Bueno, ressaca de feina, me refereixo. Sí, emocional. Sí? Sí, no. Sí. De ressaca no he tingut ni un dia. M'he comportat bastant bé tots els dies, vull dir... Molt bé. Havia estat a dormir cada dia i bé. Som joves encara, Em podem suportar. Un paio... Com se diu això? Ara no em sortirà, tio. No te puc Responsable. No te puc ajudar. Jo estic espès encara, tio. Som dimarts, entendé? M'ha passat factura a mi, he de dir. No he tingut temps a descansar. Aquest fin de passat vam tenir un munt d'activitats, en veritat. I vulguis o no, ja són 2 fins de seguits amb activitats. Vam tenir també l'anterior, recorda, el teatre còmic amateur, Sí. el cine, i aquest fin de, doncs això, des del divendres ja Tardeo, el dissabte l'Embogeix, el diumenge la Fira de l'Oli. Hòstia, això de no poder dormir 7 horetes o 8 horetes seguides passa factura, tio. I tant. Bueno, comencem pel principi, Vinga. comencem pel Tardeo. Vinga, això tu en sabràs més que jo. Sí, organitzat pel jovent. Bueno, tu vas venir també. Sí. Jo he de dir que va ser un Tardeo molt fluix. Bastanta poca gent al meu veure. Bueno, també donar les gràcies a tots els que vau venir, perquè així també col·laboreu col·laboreu amb el jovent i també amb la cooperativa per fer aquesta festa, no només com se feia abans del diumenge, poder-la fer durant tot el cap de setmana. Total. Jo la vaig trobar, poca gent hi havia, tio. Sí? Sí. Home, sempre és el més fluix de l'any, no? Si se fa un tardeo en aquestes èpoques de collita... Sí, l'any passat va ser de fluix fred. també, però bueno, clar, vens de setembre de l'any passat, que hi havia un munt de gent, que és normal, que no presta tant sortir, però bueno. Sí. Jo el que dic, per sortir de 7 a 9 i fer un parell de cerveses i xerrar, a tothom li agrada fer això. Sí. Per això que no vaig entendre gaire... Però bueno, jo m'ho he passat molt bé. Jo trobo que va superar les meves expectatives perquè eren 0. Jo no tenia cap mena d'expectativa de tardeo. Jo no havia estat cap tardeo encara. Era el meu primer tardeo. Era de maig? Sí, no vaig estar tampoc. Què fots, tio? No, fotia poc temps que estava per aquí i no coneixia encara massa la gent i vaig dir, quin pal. No hi ha res a la pantalla, ja ho sabem que no hi ha res a la pantalla. Però bueno, és inevitable mirar-la. I res, era el meu primer tardeo, també tenia convidats i vaig arribar a les 9 de la nit, perquè vaig passar pel gimnàs, que tenim un gimnàs preciós, gimnàs municipal. Vas anar al gimnàs? Vaig anar al gimnàs abans. Del Tardeo? Abans del tardeo vaig passar pel gimnàs perquè m'agrada com, saps, en plan arribar, com, sabeu quan surts del gimnàs que estàs supercentrat, saps, amb el cos... I després t'apeteix anar de festa. Sí, m'apeteix veure, tio, és un problema, en plan, després de fer bondat, m'he de gust veure i tal, i sortir. I, tio, vaig trobar moltíssima gent, perquè no m'esperava tanta gent, realment. M'esperava que la gent estigués... Sí, jo dic que n'hi havia molt poca i tu dius que Claro, n'hi havia molta. claro. Tu comparat amb altres tardeos deu ser poca, però per mi va estar de conya. A més, hi havia un munt de pinxos, tio, us ho vau currar moltíssim. Les amb el tapetes. sopar. Encara n'han sobrat ara, encara. Pues ja me'n podeu portar a casa quan vulgueu, perquè jo no tenia gana, però vaig dir, hòstia, hi ha tant menjar que me sap greu no provar-ho, saps? I, tia, en veritat el tardeo se'ns va fer el mañaneo, perquè Sí, bueno. el meu germà i a mi se'ns va fer de dia ja, saps? Vull dir... Bueno, és l'excusa. Vull dir, fas tardeo per la gent que l'endemà vol fer alguna de profit i fas festa per Sí. la gent jove que
Clar, sobre això, el dia És una següent... excusa, una excusa més per fer festa i per... Sí, el dia següent a collir, saps? El que li toqui collir. No, el dissabte no va acollir ningú. Dels No, que, no? Dels que van vindre... Bueno, els que van marxar aviat potser sí. Els que van marxar aviat, segur. Dels que es van quedar a partir de la una, tranquil, que no en van acollir cap, me penso. A mi ja m'ha costat llevar-me, perquè a les 3 començava el festival Embogeix de cultura popular, ja m'ha costat llevar-me per fer-me el dinar a la 1 i tinc l'edat que tinc, jo no sé com s'ho fa la gent d'aquest poble. Oi, jo em vaig aixecar i pensar, ahir no va haver ningú, però la mà de coses que s'explicaran del Tardeo, perquè jo en sé 5 o 6, Sí, no? que em vaig quedar i quan ho vam comentar tot ens vam fotre uns farts de riure, que fotia por. Què vols destacar, tu? No, deixem-ho per després, això, perquè no es pot destacar tampoc Vale, vale. no es pot destacar tot, però bueno. Bueno, per mi va ser... No, la Berta m'ha de preguntar, perquè la Berta no va poder venir, que estava a Lleida també col·laborant amb una altra festa i demés, però, hòstia, no li vaig saber destacar res, saps? En plan, simplement m'ho vaig passar molt bé, vaig gaudir com de la companyia, saps? De la penya. Perquè tampoc t'hi vas fixar, potser, amb el que feia la gent. Que va, i a mi se m'oblida molt ràpid. Però a vegades parlant amb la gent també et diu, mira, que aquest va fer això, i vas dir, hòstia, doncs sí. Sí. I després, pues, Sí. es lliguen fils i tot. A mi el que em passa és que no soc massa bo pel xisme, tio. A mi algú m'explica algo i com que... Tranquil, me demana que li guardi en secret i, tio, és que se m'oblida. No, és que li guardo perfectament perquè és que se m'oblida el que m'acaba d'explicar. Llavors, si veig algú fent alguna cosa, el dia següent ja no me'n recordo. Ja. Però bueno, ja ho recordarem més endavant. Bueno, Dissabte, a les 3 començava la primera activitat de l'Embogeix, que era un taller de catifes de flors, que vam fer a la plaça, que va quedar xulíssim. Bueno, i el bosc va aguantar fins a l'endemà. Perquè jo vaig pensar, com faci una mica d'aire aquesta nit, aquesta catifa se n'anirà, als columpios. Vam tenir molta sort perquè no portava cola ni portava res, tot era material reciclat, d'aquest, com si fossin senalles, no? Com si fos... Com serrín. Com serrín i senalles i tal, i no, va quedar superxulo per la Fira Loi també, vull dir que va ser un puntazo. Sí. Se va fer una plantada de gegants i cercavila, que trobo que hi havia molta gent, també. Sí, la putada és que la gent se va quedar al darrere. I al final, com a que tocaven, no sé ni si se n'enteraven a darrere. Hi havia gent, però... Hi havia gent al final. Sí, al final. S'anaven enganxant. No a les vores, com si fos una professor. I també s'ha de dir que, clar, hi havia un berenar. Aleshores la gent va acudir massa al berenar, tio. Si a la planta hi havia 100 persones, al berenar hi havia 500. Sí. Però bueno, jo vull agrair també a l'organització, a l'organització no se li ha de recriminar res, se li pot ficar algun apunt negatiu, que ja els hi vaig fer en el seu moment, però se li ha d'agrair també a les dones que van muntar el berenar, al desplegue que van fer, i jo crec que també la cloenda de la tarda... Bueno, després del berenar va vindre el MAC. Sí, el MAC me l'anava a passar per alt, però... Pels que no ho sabeu, és... Bueno, en aquest home el van portar també a la mascletada de l'any passat. Ah, sí, és veritat, m'ho has dit, no me'n recordava. I va ser un desastre i quan els que érem a la mascletada, quan vam veure que obrien les cortines i sortia aquell, ens vam quedar tots en sèrio, tio. No pot ser. Bueno, tothom va dir que va ser molt bon mag, perquè va fer desaparèixer molta gent. És veritat. Vull dir, aquest xiste, si no el vaig sentir 10 vegades, no el vaig sentir cap. Bueno, doncs encara trobo que molta gent es va quedar fins al final. Sí, no, doncs la gent, per mi, de les millors coses... El concert. Sí, pràcticament. Sí. La catifa i el concert, una de les dues, perquè m'agrada molt les dues. Sí. Però el concert, aquell tio... La catifa va estar molt bé perquè, mira, van participar molt els nens i les famílies, que al final és el seu. I però és que el concert, no... després de l'actuació del MAC... molta gent va retirar. Clar, se'n van anar al bar i lògic també, perquè va començar tot com una hora més tard, però és veritat que ens va sorprendre positivament, no? I tant. El Samuel Arderiu, que és un cantautor que té el seu propi repertori, però ens va deleitar amb unes cançons superxules que tothom coneix, perquè són n'hi havia moltes. Del registre de cançons tradicionals, però no només tradicionals, també populars, dels últims 50 anys. Va estar en català? Bueno, el va cantar totes en català? Menys una, crec. No, perquè la va traduir, no? La de la Paulina Rubio. Sí, no, però crec que una la va cantar en castellà, potser. Pot ser. Ah, sí, la de Mediterráneo, de Serrat. Sí. Va estar molt bé. Per tancar la tarda va estar molt bé. No, a mi m'ha encantat. Bueno, i tothom que hi havia, tothom... Sí, vam disfrutar molt, la veritat. Si hi havia 50 persones, crec que no va venir una que tingués una pega. L'única pega per mi que va durar poc. Jo se'm va fer curt.
Ens podríem estalviat l'actuació d'abans, no? Potser? Sí. Sí, a veure, el guai d'això de l'embogis també és que hi havia activitats per tothom, perquè al final lo de la catifa és més potser per la canalla, Sí, però bueno, que hi havia les senyores assentades allà, les padrines, i també s'ho van passar la mar de bé. claro. Però després la planta de gegants pues, és més per tothom, el mag també jo crec que és per tothom, i la part del cantautor pues, potser és més per gent gran. Però bueno, jo l'embogeix li fico un 9. Un 9, Sí. Hòsties. El que no em va agradar va ser l'actuació del mag, Sí. perquè no li trobava ni la gràcia ni res, però i també em va fallar pues, això d'aquesta gent que... Això podem comentar-ho ara, també? O comentem? Sí, no? Sí, bueno, el que em va fallar va ser que hi havia molta gent super implicada, bueno, pues que eren l'associació d'Aspros, Sí. que super responsables, vull dir, és que a mi no em van deixar ni escombrar, vull dir, no em van deixar fer res, vull dir, volíem fer tot ells, tots superprofessionals, i en canvi hi havia una gent... I no només ells, també estaven els del TBC, els de Treballs a la Comunitat, de Serveis Socials. Aquí anava ja. Però no, tampoc eren aquests. Alguns serien d'aquestos sí, i altres del mateix patronat, Sí. de l'associació, diguéssim. Sí. Que, bueno, que un desastre. Van començar molt forts, la tarda. Sí, Van començar ja... Van esgotar les existències del bar, diguéssim, no? No, però és que al final si et cau un gegant, quants diners val un gegant? Ja. Bueno, i que te pots fer mal, i que pots fer Pots mal fer mal a algú. Passàvem per llocs on hi havia cables i Sí. pots deixar sense llum al carrer. A més que els vam avisar, saps? Que s'haurien de baixar perquè passaríem per porxos i ens van dir sí, cap problema, això ho hem fet moltes vegades. I jo, vale, però no sé si ho he fet amb aquestes condicions No o sempre aneu a tope, però, hòstia, jo ja ho vaig comunicar a la persona responsable de comunicació del grup cultural Garrigues i ja me va dir que cadascú és grandet ja i és responsable de les coses que fa, però home, si tu fas algo per tothom i t'has de fer també responsable si tens un equip... Clar, has de donar una imatge també, no? Claro, vull dir, és com el jovent, si un l'alien no és que aquest, mira, només l'alien d'aquest, no, som tots, sí. al final. Però bueno, per lo altre... Sí, deixant això de banda... Molt bé. Molt bé, jo li posaria un 8. Li posaria un 8 perquè soc una mica exigent també, però sobretot perquè va venir molta gent, saps? Jo tenia una mica la por de que passés com el fin d'anterior, que la gent no sortís perquè feia molt fred i la gent estava en mentalitat ja d'hibernació, però va venir molta gent, vam aprofitar que era el fin de la Fira de l'Oli, que ara en parlarem, i, hòstia, pues, no sé, me va molar veure la gent com animada, saps? Jo et dic, l'únic que em va fallar va ser aquesta gent que al final me foten nerviós també, de veure'ls així. Hòstia, a mi sí que m'han fotut nerviós, també. Sí, bueno, Santa paciència. El Cristian té una paciència que... Sí, soc massa bo, a vegades. Però bueno, això ja... Segons per aquí massa guapo, potser també. Sí, bueno, per a mi soc massa bo. Me costa posar límits. Sí, trobo que sí. Però bueno, ja està bé, ja està bé. Sort de jo que et vaig salvar moltes vegades. Sí, total. Te venia a salvar perquè si no igual se t'emporten, I a vegades no me deies res i jo... Sí. I jo te mirava i te deia, m'estàs dient algo? Espera un segon. Sí. Hòstia, no me'n recordava, total. Bueno, després passem a diumenge. Passem a diumenge, a la Fira de l'Oli. A quina hora hi vas anar tu? 8:30. 8:30 del matí, havia dormit potser 2 hores, perquè me passa que... Perquè ets un calavera. No, perquè... No, me vaig anar a dormir aviat, però plego i començo a repassar com ha anat el dia i després començo a programar com ha d'anar el dia després. I la ment no descansa, tio. I ja quan me vaig adonar vaig dir, tu, dorme't perquè està tot controlat i no passarà res, saps? Tot sortirà bé. Jo dissabte vaig anar a dormir aviat. Vaig anar a dormir aviat i diumenge em vaig aixecar tard. A les 10 o així... Tu ja havies complert dissabte, no? Sí, bueno, jo vaig preguntar, escolta, què necessiteu ajuda diumenge? Em va dir, no, perquè hi ha la paradeta, que hi haurà l'Ares i l'Albert i no sé què, i vaig dir, pues... La teva germana també. Pues també. Sí, estàvem els 4. També? Sí, tu també? Sí, els 4. Ah, vale, havíeu d'estar els 4. L'Abril, bueno, vam fer un grupet, Abril, Ares, Albert i jo. Des de les 8:30 vam muntar la parada, vam agafar coses de promoció de l'Ajuntament i de Garrigues Altes també, i dels habitatges d'ús turístic del poble. Sí, les revistes, les gorres revistes, també vam gastar les revistes que quedaven també. Sí? Que per cert, d'aquí poc, no? Sí, d'aquí poc surt la propera. D'aquí res. Ho han fet allargar una mica perquè, bueno... Bueno, per coincidir amb el Nadal també. Bueno, i jo crec que millor fer una de bé que 2 de malament. Sí. Bueno, malament no. Una amb contingut, que no pas 2 a... Pues bueno,
que diguis, hòstia, m'ha faltat més d'això. Clar, és la tercera edició ja, no? De la Sí. nova tongada, no? De la revista, Sí. de Reculls Juncosans, que jo també hi col·laboro en aquesta edició. Cristian col·laborador. No, i molt guai, I bueno, jo crec que està... Jo me la vaig llegir sencera Jo, bé, i molt bé, la veritat. jo crec que bé. Sí. Per distraure't al Nadal. Sí, total. Sí, són bones dates per llegir-la. I això, a les 8:30 estàvem allà, llavors va començar a les 9:15 se van rebre les autoritats convidades, a les 9:30 se va fer l'esmorzar, no? Hi havia una cua que jo, bueno... És que quan vaig arribar no n'hi havia. Jo m'ho vaig trobar, vull dir, vaig arribar... Ho has sentit mai? Arribar a engranar? Arribar i engranar de barrer, no? Jo. Ah, vale. És que no a granar. Engranar, no ho sé. Això ho va dir una vegada i m'hi vaig quedar. Arribar i engranar. Vull dir, arribar i menjar. Vale. Bueno, és com dir que t'ho vas menjar tot. No, No? arribes i que no et cal esperar. Ah, És vale. quan arribes a casa et trobes la taula parada i tots assentats. Sí. Arribar i engranar. A més aposta. Si arribes, s'ha de parar a taula, s'ha d'esperar que arribi ton pare perquè fa 10 minuts tard. Pues no, però si arribes i estan tots allí sentats ja que t'esperaven a tu, pues arribar i engranar. És que ja abans s'utilitzava molt el verb agranar, perquè aquí també se diu, bueno, al ser la veritat occidental del català també se diu granera, no només Sí, escombra, l'escombra. no? Llavors abans s'utilitzava molt agranar. Va, Ara se diu no, escombrar, ara ja se diu escombrar tothom. no ho sé. Jo, quan ho he sentit, és referint-se al menjar. Pues Igual ho he entès malament. M'ho va dir una dona del poble. Ah, què fas dient tu agranar? I jo, no, perquè jo vivia a València i deia agranar. I diu, aquí també se deia abans, però ara s'ha perdut. Sí, s'han perdut moltes coses. Sí. Vale. Bueno, total. Bueno, també va haver l'acte de la COPE, que donaven, bueno, de lo del càncer. Sí, del el donatiu, 7.000 i pico d'euros, 7.100 euros, que ho trobo molt bé. oh, i tant. Del que se va vendre, no?, aquest últim any, de l'ampolla de 3/4 de litro, Sí, se destinava 1 euro de la venta a l'associació a l'associació. contra el càncer. No? Sí, i se va fer l'entrega del donatiu al migdia. Paradetes n'hi havia 29 parades, entre petites i grans. Però que és molt, Però bueno, Déu-n'hi-do, no? És molt. Déu-n'hi-do. 29 tantes, vols dir? Sí, les vaig comptar. Home, vam fer el pregó, vull dir que no hi fallo. Hosti, Déu-n'hi-do. Però clar, hi havia algunes que eren molt petites, llavors, clar, no Vas comprar? No tenien tot. Home, no vaig poder fer molt gasto perquè me cridaven tota l'estona, tio. A la que sortia a donar una volta, semblava jo l'alcalde. Sí, no? No, Te reclamaven. Me reclamaven a les 6 perquè amb les càmeres tal. Després me reclamaven amb les claus per obrir la biblioteca perquè estaven les autoritats. Ja, jo no les tenia, tio. Després No els sé- pregons. I res, jo volia fer més gasto però no me va donar temps, només formatge. Bueno, com jo. Estàvem junts, no?, quan vam comprar. Exacte. Que una mica més en aquest pobre home i ens li fotem tot el porro de vi, però... però bueno. Ridícul, tio? No, bueno. Jo imagino la meva barba tota vermella, com un vampiro. El Cristian no sap veure el porro. Bueno, sí que Ho en va sé, demostrar. però en aquell moment no. En aquell moment no m'ha El que et sé més jo. Home, segur. Si féssim un rànquing, jo, el teu germà i jo. Ai, i tu. No, d'això no compito, estic segur, No. estic seguríssim. Bueno, la Fira de l'Oli bé, no destacaria. Jo guai, me va agradar. Vaig veure molta gent, tio. Sí. Feia anys que no veia tanta gent, me penso. Bueno, per mi és el primer any, així que no puc comparar. Els grallers també, els de Cervià. Els Galers de Cervià, de la colla Fem la Gegant, que van venir dirigits pel Damià, des d'aquí saludem al Damià, de la biblioteca de Cervià. Que també tenen un podcast. Que de també Cervià. tenen un podcast, Radio Cèrvol, i això van venir a les 11:30, van fer també Cercavila, i bueno, tot seguit se va fer això del donatiu de l'Associació contra el Càncer, i me penso que nosaltres cap a les 2 vam plegar Sí, Chiringuito, jo vaig retirar també. hi havia el dinar Hi de havia l'Associació el de dinar Dones Sí. a la sala del ball, però bueno, jo havia de despedir els convidats i cap a I jo casa. tenia un dinar. Mm. Dinar d'empresa. Jo no vaig sortir més de casa, jo. Jo sí. Jo fins a les 10 vam estar... Uf, no podia més jo amb la meva vida, tio, no podia més. Estava No, supercansat. però vam estar tranquils, no vam estar de festa, tio. Vale, molt bé. S'ha de parar una mica de tant en quant. Molt bé, bueno, ja hem passat la Fira d'Oli, ja podem descansar una temporada. Ara vindrà el Nadal, matarem el gall. Sí, hi ha algú més, potser, no. Bueno, Què hem de dir d'aquest fin de? d'aquest fin de moments destacats. Bueno, Quins també. Hem de dir un moment destacat. Amb què ens quedem, cadascú? Jo amb el tardeo. Bueno, amb el tardeo i amb una altra cosa que no es pot explicar, que es quede com a anècdota bona. Vale, no es pot explicar, No, sí, tu tampoc la pots explicar. Però jo també la sé. Sí. Ah, vale. Vale, entenc. Jo també me quedaria amb aquesta anècdota, però no.
Ens hem de quedar amb algo bo, amb algo positiu. Però amb el Tardeo. Amb el Tardeo. Que m'ho vaig passar, que ens ho van passar molt bé tots, crec. Sí. No va haver cap jaleo, vull dir, crec que no van molestar els veïns molt tampoc, vull dir... Que vam disfrutar. Sí. Sí. Sí, jo me quedo també amb el dissabte, que vaig veure molta gent... I l'esmorzar de diumenge, també, me'l vaig fotre molt a gust. Bé. Me'l vaig fotre molt a gust. Vale. I així, vale? I aquest fin de què ve que tenim? Perquè ja s'apropen els preparatius Sí, aquest per fin Nadal. de, per començar a muntar el pessebre de la plaça, no? Per Sí. decorar la plaça, a partir de les 10, el dissabte, pues, Mm. tothom que vulgui pues, ajudar a decorar, Sí, se convoca associacions, sobretot, bueno, ja s'ha convocat, però tothom qui vulgui ajudar sí, bueno, a les 10 del matí el dissabte a la plaça. no està de més. I la setmana que ve començarem a muntar les llums ja, pel poble, i bueno, no cal avançar tampoc esdeveniments perquè ja quan estiguem més a prop de Nadal ja comunicarem la programació de les activitats que tenim. Sí, no, mira una cosa important. Vinga, va. Vale. Com sabeu, farem cada dia també una secció d'esports. La vam fer la setmana passada, però bueno, vam tindre un problema amb la tecnologia, perquè com que som molt novatos, pues són coses que passen i que han de passar, perquè si no, pues no l'aprendríem tampoc. Després pues vam comentar que fa 2 setmanes les nenes van guanyar 9-1 al Belllloc, si no m'equivoco. Toma ja. Des d'aquí pues, donar-los l'enhorabona a les nenes, al Martí i pues, a tots els que les van a veure. I ara el que estava buscant, que ho he buscat abans, però ara no me n'en recordo. El proper partit. Exacte. És que aquest fin de van descansar. Sí, aquest fin de van descansar. Jo crec que ho van agrair també bastant, poder descansar aquest fin de, pel Tardeo i per la fira. Bueno, i també per la fira. Claro. Pensa que jo l'any passat, el dia de la fira, em va tocar anar a jugar a la Seu. A la Seu d'Urgell? Sí. Ostres, que són 2 horetes, tontes. Potser més i tot. Són, sí, 2 2 hores i mitja, 2 hores potser. bones. Ai. Perdó... Vinga, següent jornada. Què tenim el cap de setmana del... Bueno, aquest cap de setmana que és pont, no? Del 6 i 7. És igual, no ho trobo. Que segur que guanyaran. Juguen aquí al poble, això ho he vist. El dia 13, el que no he vist contra aquí. Ja ho ficaré per aquí. Sí, exacte. Vale. Dia 13? Dia 13. Vale, suposo que jugaran a les 4 de la tarda. Si no Vale, m'equivoco. que juguen el 13. Sí, El proper partit? sí. Llavors no juguen aquest fin de... No. Vale. Deuen fer... Bueno, doncs ja ho Bueno, recordarem. perquè és pont de la... De la Puríssima. Sí. Ja ho recordarem la setmana que ve, ja està. Sí. Vale? Segur que guanyen, vull dir que no cal patir. I que segons el Martí han arribat els termos. Vull dir, tots els que us heu fet socis, pues, el pròxim partit suposo que ja podreu agafar el vostre termo. Ole. Si no m'ha enganyat. Vale. Vale. Comencem per la meva o per la teva? Bueno, però has fet només la local, no? Esports locals, vols dir alguna més? De futbol... Va, deixem-ho així. Bueno, que el Madrid va empatar contra el Girona, que quasi els guanyen. Hòstia, ja ves. El Barça va guanyar, els van fundir Contra qui? i som líders. A la Lliga. Sí, a la Lliga som líders, a la Champions vale. Amb pena. Perquè del Lleida no parlem, no? Pues no hi vaig anar, és que jugaven fora, no sé què va fer. Vale. Estic desinformat. Però millor no parlar, no? O com Bueno, està la situació? pues, m'ha sorprès molt aquest any també perquè normalment la gent és quan guanyes t'estimo i quan... Això, si en les bones te quiero, en les males no. Pues aquest any és al revés, al Lleida. Quan perd és quan la gent s'hi fica més, en vez de dir aquest projecte és un desastre, això no té final, vull dir... Però bueno, perquè han vist que perilla l'existència del club, no? Sí, no, Llavors s'han volcat, s'aguanten no? 2 fils, vull Per dir... això. Cada any que puguin jugar al Lleida, de moment... Claro, i és una És una victòria. Claro. I la primera victòria que vam fer al camp, bueno, es va celebrar com si haguéssim guanyat la Champions. Ja veus. Però m'ha sorprès molt la gent, vull dir... Bueno, pues, l'equip és el que és, vull dir, són jugadors que són bastant dolents. I la gent pues no, pues, està molt involucrada, m'anima molt, vull dir, critica molt poc a les xarxes i a tot arreu, vull dir, així que molt bé, molt content. Però bueno. Vale, tu o jo? Me toca a mi, no? Efemèrides? Sí. Sí, no? Sí. Jo vull inaugurar una secció que se dirà efemèrides històriques, tant locals, si en tenim, per recordar, que de tant en quant en tindrem, com nacionals o internacionals, perquè, home, jo a banda de treballar a l'Ajuntament,
tinc una formació d'historiador i bueno, soc molt friqui de la història, la veritat. No. Vull dir, és la meva passió, és la meva vocació i, home, sempre que puc aportar alguna cosa dintre de la feina que tinc de cultura, pues, ho faig també, no? Però bueno, també aprofitaré aquest espai pues, per donar una mica la turra al personal. Turra no. I si us agrada, doncs mira, en seguirem fent. Vale? Fa un parell de setmanes, perquè ja anem una mica tard per recordar-ho, però bueno, el dia 20 de novembre va ser l'aniversari de la mort de Franco, no la commemoració, com deien, va fer 50 anys de la seva mort, i jo volia pues, aquí una mica fer un petit experiment sobre què sabem, sobretot els més joves, no? De qui va ser aquesta figura tan important per la història del nostre país en el segle XX. I jo te volia preguntar... Bueno, jo també, abans de començar, jo em defenso vale. que jo no he fet batxillerat. Important. Segurament molta gent que faci batxillerat ho sabrà. Haurien. Sí. Jo quan vaig acabar l'ESO no he fet més història. Mentida, No, veritat, sí. Jo des de que he acabat l'ESO no he fet més història. Claro. Sí. Jo em defenso abans de començar. Lo que passa és que me penso que de la teva... Bueno, compartim generació però no compartim promocions. Jo crec que de la teva promoció a la meva va canviar alguna cosa perquè jo a l'ESO no vaig fer el franquisme. No, jo no em sona, Vam fer història contemporània però d'Europa. O sigui, jo em Vam sona... fer guerres mundials, però d'història d'Espanya contemporània només vam tocar segon de batxillerat. Jo sé que m'han explicat que era Franco i tot, vale. Però jo no et sabria dir... Lo important és no el que t'has explicat al col·le, sinó si a casa t'han explicat alguna cosa. O què és el que tu has... Jo m'han pogut explicar en temps de Franco coses, però no... Vale. Però tu com definiries el personatge? O què és el que a tu t'ha arribat, no la consideració que tu tinguis del personatge, sinó què és el que a tu t'ha arribat de qui és aquesta persona? Que hi ha gent o qui va ser? Bueno, que hi ha gent que ho va passar molt malament, un dictador, gent que ho va passar molt malament. Vale, un dictador, no? Sí. Vale. Bueno, si no, quan parlem de Franco normalment se parla d'un dictador. Sí, però que cada vegada se l'està blanquejant més. Sí. Vull dir, que tu almenys tens clar que... Que no es podia parlar català, bueno, això és el que t'expliquen a casa. Vale. Que no es podia parlar català. Vale. A casa sí que es podia parlar. Sí, però bueno, sí, vull dir... Si n'hi havia algun que potser se n'anava de la llengua. I... Vale. I tu saps... Que van matar molta gent. Vale. Me sabries dir... Això, fa 50 anys que va morir, però... Me sabries dir quants anys va governar i quina època, tot això? Vale. Que clar, és important tenir uns mínims, que no dic que tu no els tinguis, però és important això, que no pot ser que si no hagis fet de batxillerat no sàpigues la història contemporània del país en el que vius, perquè és que això ho explica tot, no? Avui dia explica com estem a nivell polític, explica com estem també a nivell lingüístic, que això és una secció que parlarem després. I bueno, doncs des d'aquí això, en plan, animem també a la gent que ho ha viscut, a la gent gran que ha viscut, no només a gent gran, sinó també a alguns pares que van viure la infància en la dictadura o la transició, que també si volen venir aquí al podcast, com és un espai obert, pues, també de la vida del poble, no? Com era llavors. Sabem que aquí el poble també, òbviament, durant la guerra, van governar uns i a l'acabar van governar uns altres i aquí va passar de tot, això ho sabem, vull dir, som conscients de que no és fàcil, no és un tema agradable de parlar, però s'han de parlar les coses perquè és això. Bueno, s'han d'explicar, vull dir... Sí, no podem oblidar, no podem fer un reset, perquè llavors torna a passar. Si fem un reset, torna a passar amb les mateixes conseqüències. Jo ara te diria que expliquessis allò que em vas comentar la setmana passada, que estem d'aniversari, Juncosanes, estem d'aniversari. Claro, ara explicar l'efemèride... No, és que no sé si ho tenies en ment d'explicar. Estatal, sí. I ara explicarem l'efemèride local, perquè resulta que l'altre dia en un calendari del Segre, d'aquestos que regalaven fa anys, vaig veure la data 1225 i vaig dir, hosti, estem al 2025, saps? I resulta que ara fem 800 anys, o aquest any, estem celebrant, o hauríem de celebrar, però ningú ha parat compte, que Juncosa va ser comprada per el poblet i per tant se va fer la segona carta de poblament, que és l'actual, la que tenim des de llavors, del nostre municipi, del nostre poble, no? Perquè ja som un poble... Te'l fas teu, tu també? Te'l fas teu? Home, sí, veritat. Està bé. Home, ja pel temps que porto... No només pel temps que porto, sinó per la implicació que porto també. I per la rebuda que he tingut, que si no hagués tingut la rebuda que he tingut, tan bona, de tothom, vull dir, no tinc cap queixa, Està bé, home. No tinc cap queixa de ningú, O sigui... T'enyoraràs quan marxis? Sí, tio. Jo soc molt melancòlic, Sí? Ja estic melancòlic alguns dies quan penso... Me queda poc? No penso que me quedi poc. No? Penso que... Tu, per exemple, ara et sortis feina d'una altra cosa, podries agafar-la? Sí, home, si les condicions són millors,
per molt mal que em faci, jo he de mirar... No puc mirar. No, quasi He de mirar per mi, saps? I és per això que m'enyoro, Dic, si me surt algú millor, però, home, jo estic molt bé aquí. I també s'ha d'agrair estar també en un lloc, saps? I que Sí, et tractin però- bé, i tenir les bones condicions que les tinc, i el recolzament de tothom, vull dir... Perfecte. Així que sí. Són bona gent. Ja considero el meu poble, sí. El de Fent a Muerte. Perquè potser t'he enterat. Bueno, sí, això, que estem de celebració, 800 anys de la fundació de Juncosa, no de la fundació, de la Carta de Poblament de Poblet, perquè nosaltres pertanyíem al senyoriu de Poblet des del 1225, abans érem de la família Cervera, des de la conquesta del poble, el 1152, el 1181 se va fer la primera Carta de Poblament, i el 1225 és aquesta que celebrem enguany, i també agrair al Josep Reixens, que m'ha fet l'aclaració, perquè jo no ho tenia massa clar, i amb una trucada ell m'ho va deixar... No, sí, el que no sàpiga el Josep no ho sap ningú. Exacte, per això. I bueno, tanquem aquesta secció d'efemèrides i esperem portar-vos més per la propera. Vale, I doncs ens ara, tocaria a tu. com ja quasi per acabar, també estrenem seccions. Bueno, Ja estem acabant, tu. Totes les que fem Molt bé. les estem estrenant, Vale. que és la secció pues, reivindicant el català, que és la nostra llengua. Que últimament, com hem vist nosaltres, hem buscat Sí, se va publicar aquesta setmana. estadístiques de... Se va publicar esta setmana un nou informe que també us les deixarem per aquí, de l'IDESCAT de l'any 2023, però ho han publicat aquesta setmana. dels percentatges de català que es parli a... Sí, de l'ús habitual del català. Sí. Per zones. Per vegueries, podríem dir. I fa por de veure, sincerament. Fa molta por, la veritat. La situació està... Per exemple, a És- Terres de Ponent... Bueno, aquí comencem, des de més amunt. Sí, però no cal dir-les totes, jo crec. No, ho projectarem aquí també, Sí. perquè ho pugueu veure. Però les que ens importen més, vull dir que serien On està millor és... Terres de l'Ebre. Sí. Bueno, tampoc estem tan mal nosaltres, Home, Però- no és com estem, és d'on venim, perquè estem perdent percentatges molt grans en molt pocs anys, Sí, bueno, i espera't, vull dir, això va... Bueno, comenta-les perquè la gent ho sàpiga. Totes no, tio. No, totes no, comencem per les que estan millor i per les que estan pitjor. Bueno, les millors les Terres de l'Ebre, que parlen un 66,8% en català, en castellà un 16% i el català i Combinades. castellà 5,7%, que tampoc ho entenc, això de combinades. És l'ús habitual, vull dir, si tu habitualment parles les dos, estàs en aquest fragment del 6%. Jo, per exemple, jo parlo les dos habitualment, perquè jo amb les meves amistats fomento el català, però cada vegada més les meves amistats... Amb ta mare parles en castellà? Sí, clar, jo soc ja ho vam parlar. Sí. Jo soc xarnego, jo... Perquè quan va venir em sonava que parlàveu en I castellà. amb el meu pare també, i amb el meu germà també, vull dir, jo a casa mai he parlat en català. Però amb les amistats intento fomentar el català, el que passa que cada vegada més les que venen, la gent de Barcelona, que us ho dic, estic fart, jo soc de Terrassa, que bueno, serà el mateix. Mala raça. Serà el mateix, i Sabadell. Sabadell què? Bueno, Sabadell deixa'ls estar. Bueno, total, que serà el mateix per vosaltres, però tio, la gent de Barcelona els hi costa molt parlar català. I cada vegada tinc més amigues que són catalanoparlants i parlen en castellà. Jo crec que queden, i són 5 persones que parlen català i parlen en castellà. Més cops. Si la gent que ho té de família no ho valora, Però perquè els és igual. què ho hem de valorar? Els de fora, els que venim de fora o els que tenim família de fora? Els és igual. O els dels pobles, que són 4 gats. Bueno, total. Havíem dit que el primer eren les Terres de l'Ebre i l'últim, que era l'Hospitalet de Llobregat, que només se parla un 10% en català i un 73% en castellà. Sí. Això és preocupant. Jo crec que han ficat l'Hospitalet com a municipi sol, perquè deu ser Perquè és una el animalada. pitjor de Catalunya. I jo m'esperava alguns pitjors que l'Hospitalet, però és que realment l'Hospitalet, jo tinc unes amigues de l'Hospitalet que parlen català, de normal entre elles, però sí, la situació és dantesca. Sí, vale. I per A Ponent estem al 50%, vull dir, 50-50. per complementar una mica aquestes dades que us hem trobat, doncs farem la secció. Per deixar-me malament, no? No, per exemple, malament no. Bueno, és una mica hipòcrita de la meva part aquesta secció perquè és la secció de barbarismes que no deixaré de dir. Vull dir, també reivindico el català, però jo mateix aquestes paraules me costaria molt de no dir-les. Ja, Per exemple, bocata, vale. Bocata, sí. un entrepà. Ja. Tu què demanes, un bocata o un entrepà? Jo un bocadillo, tio. És que aquí tenim una... Jo dic entrepà. Això un cosa, jo crec que entrepà poca gent, Aquí tenim una cosa que és curiosa, que parleu molt el català i paraules que jo
o no havia escoltat mai, o en plan que se conserven, però després hi ha paraules com molt del dia a dia que les dieu en castellà. Sí. I me fa gràcia, saps? Però lo important és que ho parlis. Sí. A la teva manera. Algo. Com? Algo. Alguna cosa. Sí. Tu no dius algo. Home, i tant. Vull dir, algo. Alguna cosa que no... Bueno, algun cop sí, però... Home, és que si has de dir 2 paraules per... Però sí, puguem dir una, no? Sí, per un objecte tan... no? Algo. Qualsevol cosa. Després, medir. El medir? No, medir no. Medir. Mesurar. Sí, mesurar. Ja. Tinc que medir aquesta Això taula. s'ha de medir. El tinc que també... Sí, no, tinc que a saco, El tinc que crec que ja és correcte, ho han acceptat. No, Ja és penso. correcte, tinc que. Jo crec que ja ho han acceptat, perquè al final és l'ús que se'n fa oye, no me surt. L'IEC, l'Institut d'Estudis Catalans, és com... Ha de registrar com parla la gent, encara que no sigui correcte, si la gent ho diu, al final... Vale. No sé. Rato. Vale, fàcil. Rato, però tot el dia dic rato. Tot lo rato. Tot el rato, sí. Me pego molt. Avui n'he dit una al Cristian que no la sabia. Qui? Qui en sabia jo? Sí, que dic, en banda. En banda. Aquest no va en banda, o tu no vas en banda. M'ha agradat. Tu no vas en cap puesto. En banda. Jaleo. Anda, jaleo. Jaleo. Què diries? En Renou, merder. En Renault. Quin merder, noi? Bueno, merder sí, Quina brega. en Renou no. No, brega és baralla. Jaleo sí. Novato, Hòsties. és un principiant, un novell. Ah, novell, vale. Però que no ho he dit en la meva vida, novell. Vale. Després, enxufe, Endoll, vale. tu dius endoll, Intento. però... Se m'escapa enxufe. Lo que no, jo no em forço a parlar, tampoc, vull dir. Ja. Després, cucaratxa, Panerola. però aquesta la saps perquè l'has buscat algun cop. Perquè és xulíssima. Panerola és molt, molt maca, tio. Res. Oi que si dius panerola no te dona l'efecte de lo que és? No fa tanta mania. No fa tanta mania, tio. Cucaratxa és com... Si dones mira, una panerola, dius, ah, mira. Dius que mona, tio, me la menjaria, Sí. saps? Però cucaratxa no. Ja, I després tio. l'última, cutre. Cutre. Hòstia, no ho sé. Ridícul. Ah, bueno, però el ridículo també ho pots dir. Ridícul. En castellà, ridículo. Però és la traducció de cutre. Vols dir que és la traducció literal? Sí, sí. O és un sinònim? Cutre no està ben dit. Vale. Vull dir, cutre significa ridícul. Bueno, mira, no passa Doncs res. aquest és el meu top de paraules, de barbarismes, que no deixaré de dir. No me semblen tan bàrbars, la veritat. Bueno, al final són barbarismes. Sí, però els podem seguir dient. No? Sí, bueno, a veure, ningú m'ha de... Ni que fos catedràtic de... L'important és que se parli el català. Sí, exacte. Bé o malament, intentem que se parli bé, però si s'ha de parlar malament és millor que no se parli, I no? està més bé el que ho intente i no li surt tan bé que no pas el que... Sí. El que diu, no, jo no en sé, parlo en castellà i... Els nouvinguts que tenim aquí al poble, per exemple, n'hi ha molts, Sí, no?, que en parlen o intenten. intenten. O almenys s'interessen per aprendre o... Però bueno, Mira el Lamin, tio, el Lamin és un màquina. la mina és una bèstia. Hòstia, parla superbé, La mina tio. en 2 anys ha fet una Joder. evolució que... Jo- Nosaltres no aniríem tan bé, eh? No, és més, jo a vegades, quan no el coneixia tant, li parlava en castellà per Sí. prejudici meu, saps? De no m'entendrà, saps? I el tio, ja et dic. Si t'entén menys en castellà. Ja està bé, ja. I tant, i tant. Per compensar. Ho tenim adoctrinat, pobre. Bueno, Pues bueno. que mos hem deixat alguna cosa. Recordar que aquest dissabte a les 10 se decora la plaça per tots els que vulgueu. I fins aquí el primer episodi de Ruralment Incorrectes. Esperem que us hagi agradat i que ens doneu suport. Ha sigut curtet, però bueno, ja està bé per començar. Intens. A més, esperem també portar convidats i anar afegint seccions com vagi rodant Sí, això. mesura. I el proper el podcast. proper episodi que tinguem, no? Volem portar convidats Sí, ja, no? ja hi haurà un convidat. Haurem de mirar com us ho maneguem per gravar aquí, 3 o 4 persones, però bueno, tot ho farem. Haurem de demanar pressupost per un altre No, despatx no. més gran. Pues bueno, Bueno, fins aquí. gràcies per escoltar-nos o veure'ns. Jo només espero que ens curem prou per Ciao. ser-ho malament. M'he penjat que em fuet, sobrat d'actitud. Johnny rapeta el procet i buscant la llum. M'he penjat que em fuet a coses com un ruc. I a quitar-me de beber i buscant la llum. M'he penjat que em fuet, sobrat d'actitud. Johnny rapeta el procet i buscant la llum. M'he penjat que em fuet a coses com un ruc. I a quitar-me de beber i buscant la llum.